Aire Europa patrocina els esports. Bon vespre, començam el temps d'esports i ho farem amb el Mallorca perquè el conjunt de Vicente Moreno jugarà aquest diumenge a partir de les 2 del migdia el darrer partit de la temporada. Hem de recordar que després d'aconseguir el gran objectiu de la temporada, que era pujar a la segona divisió, ara jugarà la final de la segona D, que enfrontarà el conjunt mallorquinista i el Rayo Majadahonda en doble partit. El partit d'anada jugarà aquest diumenge a partir de les 12 i després, dia 10, a Madrid, es jugarà la tornada. Per aquest partit, Vicente Moreno podrà comptar amb tota la plantilla i és que tots els favorits estan recuperats després d'una setmana complicada en la que no han pogut entrenar molt per les festes de la celebració d'aquest ascens i, per tant, la motivació no serà la mateixa que varen viure el dia de Mirandés. Anem a veure i escoltar el que deia el tècnic de Montuna eliminatòria que no arriba en el millor moment. Però ara és una pena que aquesta eliminatòria pues, no se pot jugar pues, en plenes garanties per saber realment al final qui és el que millor ha fet les coses. No? Així que, bueno, per tenir que jugar-lo, però ja dic que, evidentment, no crec que ningú dels dos equips arribem ni les forces ni... I no sé si les ganes suficients, no? per afrontar una eliminatòria amb màximes garanties, però bueno, jugarem el partit i com sempre dic, una vegada surts al terreny de xoc, pues te jugues moltes coses i... Però... Serà el segon partit que el Mallorca jugui contra Rayo Majadahonda i és que hem de recordar que aquest equip ja es va enfrontar durant la pretemporada i el Mallorca va guanyar a Madrid per 2-3. Anem a veure i escoltar l'anàlisi que feia Vicente Moreno d'aquest rival. Y desde luego yo permito tener molt de respeto, ya tienen la posibilidad de jugar en pretemporada y hemos ficat les coses molt difícils, a pesar de que guanyarem allí. Ja varem veure que és un equip que ens va dificultar molt en el partit, que te lleva la pilota, que te fa córrer, que és un equip molt incòmodo, que té velocitat. I després que té un entrenador que jo m'alegre que li has anat també. És un tio currante del futbol que porta 50.000 anys en el futbol i que pues crec que ha ficat el seu equip, no, de tercera en segona divisió, no, en un poc de temps. No? I jo des de luego m'alegre i valore molt el treball que ha fet això. Ara escoltem el tècnic fent un anàlisi de tota la festa que ha hagut aquesta setmana i l'alegria que hi té perquè els aficionats, molts d'aquests aficionats, eren molt joves i eren aficionats del Mallorca que no han vist mai com el Mallorca pujava de categoria. I si notava que la gent tenia ganes de pues viure un any, de celebrar algo, de pues que el seu equip guanyara més que perguera, pues que n'hi haguera certa alegria, i això sí ho ha notat i molt. I després he notat, sobretot, que en aquestes celebracions i en aquesta alegria ha hagut molta gent jove. Això ho ha vist també molt, no? Això és sinònim de que clar, pues que la gent jove, més joves no han pogut veure pues les gestes o els èxits del Mallorca, no? Perquè ja d'això ja fa molts anys. Entonces és important, jo crec que és important viure aquest any perquè d'alguna forma a la gent jove, que d'alguna forma se pot anar desarraigant, pues, torne a sentir el Mallorca com el seu primer equip. No? M'ha alegrat molt perquè la gent d'alguna forma es que ha pogut viure... Però bueno, cada un li donarà la importància que té, perquè lògicament no han guanyat la Champions League, no han guanyat la Copa del Rei, però que estem a segona B i han fet el màxim que se pot fer en la categoria en la que estem, no? I sempre és difícil. I per acabar, Vicente Moreno, anava a veure el que deia el tècnic damunt la seva renovació. Hem de recordar que Vicente Moreno té 2 anys més de contracte i tot fa indicar que serà l'entrenador del Mallorca de cara a la propera temporada. Tenemos que tenerlo claro. O sea, la temporada que viene va a ser una temporada muy difícil. Muy difícil porque si... y esto lo he escuchado yo aquí, o sea, aquí en muchos sitios, ¿no? O sea, que nosotros teníamos la obligación o que nos resultaba más fácil o que se daba por sentado que como teníamos un presupuesto alto, como teníamos mejores jugadores, como teníamos tal, nuestra obligación era optar por estar donde hemos estado, pues ahora aplícalo al contrario. Es así, desgraciadamente es así. Y entonces habrá que tener los pies muy en el suelo de que esa es la realidad, que eso no quita, que con ilusión y con trabajo pues que puedas conseguir cosas, pero que la realidad es esa y que la dificultad va a ser máxima. Todo lo que sea hacer castillos de naipes, pensar en cosas que no son reales, pues el sufrimiento desde luego va a ser mucho, mucho mayor. No quiero aguar la fiesta a nadie, ¿no? Después de un ascenso, pero que la temporada que viene es una temporada difícil y hay que aceptarlo porque
Por mucho que quieras, los límites no te los pones tú, te los pone la liga, te lo marca y lógicamente van a haber dificultades porque eso te lo marcan los presupuestos de los años anteriores y un sinfín de cosas donde el Mallorca, desgraciadamente, ahora mismo no va a ser de los, no es que no va a ser de los importantes, sinó que va a estar en la cola. I ja ho saben, a poc, perquè la temporada propera el Mallorca tindrà un pressupost econòmic bastant baix i veurem el que pot fer en competir, perquè hem de recordar que hi haurà equips com les Palmas, com el Deportivo o com el mateix Màlaga, que baixaran de la primera divisió o la segona divisió baix. Segon, seguim amb el futbol i anem cap a la tercera divisió, perquè també aquest cap de setmana l'Eivissa i el Mallorca B intentaran seguir el preu d'ascens cap a la segona B. Els dos equips juguen diumenge, el Mallorca B hem de recordar que va ser eliminat l'anterior setmana per el Torre de la Vega i ara jugarà davant l'Atlético Sanluqueño aquest diumenge a Terres Andaluses i després de la setmana que ve jugarà a tornar a Sant Mirone. I l'Eivissa, per la seva part, jugarà el primer partit d'aquesta eliminatòria davant de Getafe B a les 12:15 a Eivissa. I canviem d'esports i anant cap a tenis perquè a Roland Garros, Rafael Nadal segueix jugant i segueix lluitant. I demà jugarà per intentar accedir al 8è de final d'aquest torneig que ja ha guanyat 10 vegades. Demà jugarà davant un vell rival, com el seu amic Richard Gasquet, dos jugadors que se coneixen de ben petits, tots dos eren dos figures en projecció. En Rafael Nadal sempre ha guanyat de muntar rebotuda i sense cap dubte serà el partit de la jornada. Hem de recordar que aquest partit es jugarà a la pista central, a la Felip Xatré, en el tercer torn, al rededor de les 3 hores del migdia. Espai patrocinat per Divauto Plus. I ara de la mà de Divauto Plus, com cada cap de setmana, repassant les diferents curses de running d'aquest cap de setmana. Començam aquest dissabte, que hi haurà la prova més important, una prova que serà la 6a edició de la cursa Agroportal 2018. Hem de recordar que aquesta 6a edició es disputarà a partir de les 6 de l'hora baixa i que després a l'Agroportal hi haurà una festa on s'entregaran els diferents premis als diferents guanyadors. Ja per aquest diumenge hi haurà dues curses més, la Total Trail Mallorca 2018 i per acabar la segona carrera muntanya de Desafío FAS 2018. Nuevo Dacia Duster, más atractivo, más 4x4. Ven a tu concesionario y pruébalo. Llévate el nuevo Dacia Duster desde 11.450 euros. I res més per la nostra part. Recordin que poden seguir tota la informació esportiva a mallorcaesports.es, que ara ho deixem amb el nostre company Joan Monsa i Material Sensible i que també torna més dilluns amb més Avui Esports i també a més Fora Lloc. Res més i fins dilluns. Bienvenido a bordo. Déjate llevar por la compañía española con la que vuelan cada año más de 10 millones de pasajeros a más de 50 destinos en todo el mundo. Disfruta de la unión entre tecnología y confort que ofrecemos en nuestra renovada flota de aviones. Nos gustará verte pronto. Muy pronto. Air Europa. Cada detalle cuenta.